Hola, bon dia, companyes i companys. Soc Joan García Perales, soc professor de disseny d'investigació a la Universitat de València i anem a explicar el tema 3, és el tema fonamental del temari, que són dissenys experimentals. Com veieu a la diapositiva, està organitzada per diferents blocs. A cada bloc faré una gravació de vídeo per a que podeu repetir-la i podeu visualitzar-la. El primer bloc correspon a una introducció. La introducció, en aquest cas, el primer tema està referit a la classificació dels dissenys experimentals i el vídeo 2 farà referència a la teoria. Ahí explicarem els dissenys unifactorials, dissenys factorials, així com els efectes principals, efectes simples i de la interacció, i la grandària de l'efecte, la potència i els diferents tipus d'error. El segon bloc, que està de color taronja, correspondrà al vídeo 3 i 4 i s'expliquen els dissenys unifactorials entre. El disseny unifactorial entre podem distingir dos blocs. El primer d'ells és si la variable independent té dos nivells, per exemple, el gènere, home i dona, o, per exemple, una variable dicotòmica, com pugui ser major d'edat, menor d'edat. Quan té dos nivells, utilitzarem la prova T. També heu de saber, T per a mostres independents. També heu de saber que podem utilitzar la nova entre. I el vídeo 4 estudiarem el disseny unifactorial entre quan hi ha més de dos nivells en la variable independent. Per exemple, que la variable mesura el tipus de beguda alcohòlica. Jo vull veure si n'hi ha diferència entre el vodka, el whisky o altres begudes. Així utilitzarem la ANOVA d'un factor, és una possibilitat, o bé el model lineal general univariat. El tercer bloc que explicarem correspon als vídeos 5 i 6, on s'expliquen els dissenys unifactorials intra. Primer, si la variable independent té dos nivells, en aquest cas, imagineu-se test-retest, això és una variable intra, on la mostra és la mateixa. Si n'hi ha dos nivells, utilitzarem la prova T per a mostres relacionades o també podríem utilitzar la nova intra. En el vídeo 6, el disseny unifactorial intra quan la variable independent té més de dos nivells. En aquest cas, utilitzarem el model lineal general, mesures repetides. I per últim, l'últim bloc, que parlarà dels dissenys factorials. Aquesta part és més complexa i ho veurem en deteniment, ja que n'hi haurà que veure els efectes principals, els efectes simples, els efectes de la interacció. I així els tres vídeos, un d'ells serà sobre factorial entre, factorial intra i factorial mixte. I explicaré tot seguit en l'altre vídeo les característiques d'estos. I ja per últim, si ens dona temps, dedicarem un vídeo per explicar els dissenys multivariats. Molt bé, que vagi bé i passem al següent vídeo.